Doncs jo, moltes coses que jo volia dir ja les han dit les companyes a la taula, també les ha dit abans la Virgínia, i intentaré només aportar les coses més noves. Jo us explicaré a l'inici d'aquest treball conjunt que hem començat amb la Direcció General de Serveis Penitenciaris i el Programa Municipal d'Atenció a Persones Sense Llar. Voldria destacar les característiques més importants del que és el model d'atenció a persones sense llar de l'Ajuntament de Barcelona. Treballem amb la categoria ETHOS, que ja l'ha comentat abans la Virgínia, i el nostre model està molt centrat en el que és el model de gestió entre el públic privat. També formem part com a Ajuntament a dintre de la xarxa d'atenció a persones sense llar i la xarxa d'habitatges d'inclusió. Formem part al costat i com un membre més de la resta d'entitats que treballen amb aquest sector de població, i això també una mica ens ha ajudat a treballar no cada un pel seu compte, com comentava la companya de València, sinó poder fer tot un model de Barcelona. També tenim el sistema transversal i tot el treball en xarxa també amb altres serveis com seria salut o serien salut mental també, i tenim en compte principalment el que és la prevenció, l'atenció i la protecció. Això també ho veurem després en el programa del sense llarisme. Com a Ajuntament estem organitzats principalment amb el que serien serveis i recursos. Estan els recursos que donen cobertura a les necessitats més bàsiques, com serien els menjadors i els serveis d'higiene i rober, i els centres de dia. Estan distribuïts per tota la ciutat, no estan concentrats en un sol o en el nucli antic, sinó que estan repartits per tota la ciutat. I després també tenim el que són els allotjaments temporals, que en funció una miqueta de les característiques de la persona o de la situació de la persona, va o a un de primera acollida o va cap a convalescència, salut mental. Ens han anat especialitzant els recursos a les necessitats de les persones. També tenim els habitatges d'inclusió, que són habitatges temporals amb acompanyament socioeducatiu, i el projecte Primer la Llar, que ja s'ha comentat en diferents moments i que no cal repetir-nos. I els equips, els serveis d'inserció que treballen en medi obert, els que treballen i fan l'atenció i el tractament, els serveis que treballen específicament amb les famílies gitano-romaneses, els que treballen amb els immigrants, els que treballen amb els meines a carrer i els de gestió de conflictes. La ciutat és molt gran, té molta població i hi ha molts serveis i molts especialitzats en diferents temàtiques. Pensava que era molt important un umbral pla de lluita contra el sense llarisme que es va aprovar el mes de desembre del 2016. És un pla que es va elaborar amb uns grups de discussió estables al llarg de diversos mesos, on es van anar tocant diferents temes. Hi va haver la participació de professionals, de persones que estaven en situació de sense llar, de voluntaris, de les entitats, i a través d'aquests grups de discussió van sortir d'aquí nou eixos claus, que cada eix té els seus objectius, les seves accions a desenvolupar. I us he posat en pantalla els que pensava que estaven més relacionats amb aquest treball que hem iniciat de conjunt entre serveis penitenciaris i nosaltres. Està el primer, que fa referència a la prevenció, aquest que anomenem tant que necessitem, i l'eix 4 i l'eix 9, que també parlen molt de reduir impactes, per tant també ens torna a remetre a la prevenció i aquesta corresponsabilitat i aquest treball en xarxa. Amb aquests grups que hem començat a elaborar aquest protocol i aquesta voluntat de treballar conjuntament i aquest treball en xarxa amb serveis penitenciaris, ens ha guiat molt
el que és el treball centrat en la persona. Ens n'hem adonat que és molt important que la persona tingui el seu pla d'intervenció, que aquesta persona sigui la protagonista i que, per tant, tant si està en un servei o en un centre o en un equipament de persones sense llar o en una presó, puguem mantenir aquest pla d'intervenció i que tant sigui abans, durant el seu procés d'internament i a la sortida. En aquest procés, que encara estem en ello, ens està guiant aquesta idea de poder treballar des de fer la persona protagonista del seu pla d'intervenció, ens hem adonat que tenim bastants reptes per endavant. Estem en ple procés de canvi, jo crec que tant serveis penitenciaris com el programa d'atenció a persones sense llar, en aquest procés de canvi, de sortir de la institució i de la dinàmica institucional, de sortir de parlar de pernoctes, de places, per començar a parlar de plans de treball, d'indicadors que ens ajudin a valorar si la persona està o no integrada en la comunitat, de si la persona té el seu procés, és autònoma en el seu procés de liderar el seu canvi. I crec que volia comentar dos casos que, a més, són tots dos casos reals d'aquest estiu, i pensava que valia la pena exemplificar-los perquè és el que ens estan ajudant a seguir aquest procés. Un dels casos que nosaltres valorem com a experiència positiva va començar amb un programa, amb un equipament del programa d'atenció a persones sense llar. Allà es va començar a elaborar tot el seu pla d'intervenció on es tinguessin en compte totes les àrees. I una d'elles era poder afrontar les causes que tenia pendents, si havia de complir condena o no havia de complir, i quin era el millor moment per afrontar la situació. Finalment, aquesta persona entra a presó, ella és conscient i lidera de manera autònoma el seu pla d'intervenció. A presó també es continua amb aquest pla d'intervenció que es va elaborar en l'equipament de sense llar, i en el moment de sortir aquesta persona més fa la demanda de poder retornar en l'equipament on havia començat el seu pla d'inserció. Jo penso que va ser un moment important perquè els professionals van coordinar, jo crec que les dues institucions es van flexibilitzar i van adjudicar recursos en funció d'aquest pla d'intervenció, no del que toca, et toca sortir, ara et toquen aquí o et toquen allà, sinó anem a pensar en la persona i anem a que vagi cap a on li correspon. I tenim també sobre la taula un altre cas que crec que podem aprendre tots molt d'ell, que és el que està en els reptes de futur. És una persona que abans ho sortia, no?, amb comentaris que havia fet alguna companya d'aquí que està en el públic, de les persones que porten molt temps institucionalitzades. No? Aquesta persona es porta des dels 8 anys institucionalitzada. Això vol dir que ha passat per equipaments d'infància, per equipaments de joventut, per presó, per equipaments d'atenció a persones sense llar i per tot arreu. I quan surt, aquesta persona en concret se'n va anar a casa de la germana, que és l'única família que li queda, però evidentment va cremar les relacions amb la germana, amb la comunitat de veïns que vivia la germana, amb el barri on vivia la germana, i el vam agafar també amb un equipament d'atenció a persones sense llar d'un altre districte. Allà també va cremar totes les relacions. No tenia pla d'intervenció, no sabia què havia de fer, ell sempre havia estat sumant-se al que eren les dinàmiques institucionals, ell se sabia adaptar a la dinàmica institucional, però no sabia què fer ni què liderar amb la seva pròpia vida. En l'equipament també es van donar situacions d'agressió a professionals, a companys, a robatoris en tot l'entorn, i torna a estar en aquests moments una altra vegada a presó, i jo crec que és un cas que ens pot ajudar
a veure què podem fer i com el podem ajudar que sigui una persona que aprengui a liderar el seu pla d'intervenció i sigui autònom i lideri la seva pròpia vida. Bueno, una mica només compartir aquest procés en què estem. És molt inicial i sí que agrairíem totes les vostres propostes, comentaris i tot el que pugueu aportar-nos. Moltes gràcies.